una bruixa quan en vegis una? En primer lloc, una bruixa de debò segur que portarà guants sempre que la trobis. Segur que no. I si no, l'estiu quan fa calor, què? Fins i tot a l'estiu. Les ha de portar perquè no té ungles. En lloc d'ungles, té unes urpes fines com un gat i porta els guants per amagar-les. La segona cosa que cal recordar és que una bruixa de debò és sempre calba. Calba? Calba com un ou. No hi creix ni un sol cabell al cap d'una bruixa. Les bruixes porten sempre una perruca per amagar la seva calba. I de què més has d'estar a l'Hawaii per reconèixer una bruixa? Mirant-li els forats al nas. Les bruixes els tenen una mica més grossos que la gent normal. Per l'olor poden detectar un indi de l'altra punta del carrer. Sí? Però què dius? Un nen per elles faria olor caca de gos. Ràbia. Digues que no puc observar una bruixa. Els ulls, mirant-li atentament als ulls, perquè les bruixes de debò es pot veure saltar foc i gel just a la nineta. I què més? I què més? Tenen la saliva blava. Blava? Sí, és com tinta. Fan servir plomes antigues per escriure i només es imiten a llepar. Tinc por, àvia. Ai, neta meva, vine. Mira, això és més o menys tot el que et puc dir. I mai pots estar segura si una dona és o no és una bruixa. Però si porta guants, té grossos els forats al nas, ulls estranys, els seus cabells podrien ser d'una perruca i llengua blava, ja